El Garbí és la muntanya més emblemàtica del Camp de Morvedre. Si més, no perquè des del cim s'albira una bona part de la comarca. Si un dia clar mires cap a la mar des del balcó del Garbí, es veu la línia de costa que va des de Cullera fins a Castelló, un bon tram de l'Espadà i Calderona. Aquesta història va passar fa molt de temps al Garbí, un dia clar i amb solet. Bon dia, Raboseta. Com estàs? Estaràs bé, supose. Aleshores, avui per la vesprada és Sant Blai. Vols vindre amb mi a menjar coquetes? D'acord, anem! Raboseta, fa molt des que estic esperant. On estaves? Quan s'un hi van, els altres tornen.